Amigues i amics de Compromís, benvingudes, benvinguts a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. 25 de maig, 4 anys, exactament 4 anys des de les eleccions europees, des que amb el vostre esforç, amb el vostre treball, aconseguireu que jo, representant de Compromís, arribarà al Parlament Europeu. Per fi, la veu valenciana, Compromís, defensava els interessos valencians, feia conèixer els nostres problemes i intentava netejar aquesta imatge de País Valencià igual a corrupció que el Partit Popular havia instal·lat així, també, a la capital d'Europa. Hem vingut per a quedar-nos, per a defendre els nostres interessos i per a construir una Europa de les persones, solidària. Molts de vosaltres heu passat per així, per Brussel·les, i he pogut fer de guia, que és també una altra de les meves feines, i vos he ensenyat el Parlament Europeu per dins. Recordeu, el vostre Parlament, la veu, la casa de la ciutadania europea. La majoria, naturalment, no ho ha pogut vindre. Així que, per a celebrar aquests 4 anys, anem a fer una gravació especial, un vídeo especial. Benvinguts, anem a conèixer un poquet l'edifici i la institució del Parlament Europeu. Acompanyeu-me. Dins del Parlament Europeu, no hem pogut filmar l'entrada per motius de seguretat. Els controls són exhaustius, sobretot després dels atemptats, terribles atemptats així a Brussel·les. Abans no eren tan durs, però ara la qüestió ha canviat molt. Ja sabeu que el terrorisme internacional té com un dels seus objectius també la capital d'Europa. Per tant, hem de ser molt pequeños. Estem a punt d'arribar al centre neuràlgic. Estem al centre d'audiovisuals del Parlament. El Parlament té 3 edificis que estan units per el pis número 3, que és este. És l'únic que posa en comú els 3 edificis. En aquests estudis de ràdio i de televisió pot fer un programa qualsevol televisió o ràdio de la Unió Europea, encara que sigui molt xicoteta. Només s'ha de demanar-lo amb una certa antelació. No sé si vos heu fixat en el missatge de les pantalles de televisió, perquè també hi ha una televisió pròpia del Parlament. El missatge diu falta un any, perquè en efecte, d'ací a un any tindrem de nou eleccions europees. En el nostre cas, coincidiran amb les eleccions locals i les autonòmiques valencianes. Per tant, una cita electoral importantíssima. Hem d'estar preparats perquè, insistim, Compromís està al Parlament Europeu per a quedar-se, per a fer política proeuropea i valencianista a la capital d'Europa. Estem en l'hemicicle del Parlament Europeu, així, a Brussel·les. Este no és el que és normalment en la televisió, perquè ja sabeu que els plenaris del Parlament Europeu se celebren a Estrasburg, una ciutat de França, en la frontera amb Alemanya. Per què? Doncs perquè estan els tractats de la Unió Europea, i això és una barbaritat, perquè 4 dies al mes tota la infraestructura del Parlament Europeu es desplaça a Estrasburg, amb el que això representa. Nosaltres hem votat en contra, volem que hi hagi una seu única, així a Brussel·les, i en tot cas fer algun plenari en altres ciutats europees per acostar la institució, però França òbviament no vol perquè se n'aprofita molt d'això. En aquests moments hi ha una reunió del Comitè Econòmic i Social de la Unió Europea, perquè aquest hemicicle s'utilitza també per albergar aquestes institucions europees, i de tant en tant se fan mini plenaris, plenaris que duren només una vesprada, també del Parlament Europeu. Com us he comentat, el Parlament Europeu té 3 edificis, així a Brussel·les, i en aquests moments estem en la passarel·la que uneix un edifici amb l'altre. Allà baix, ara després ho veureu, està la part, diguem-ne, més mundana, més vital del Parlament. Hi ha restaurants, cafeteries, una tintoreria, un quiosc, una perruqueria, i allà al fons, el gimnàs i també la cantina per a reposar forces. Es pot fer una vida pràcticament completa, sí, al Parlament. En el segon soterrani hi ha també un Carrefour, de manera que podeu imaginar-vos. Jo crec que és una estratègia del Parlament per a que no és que hem de seguir estiguin tot el dia enganxats treballant. La veritat és que tenim molta feina i això s'agraeix. És tot pagant, tot això dels privilegis per als eurodiputats és fals.
Y ahora estamos en el tercer edificio del Parlamento Europeo, es que está justo davant de la explanada donde vos he trobat al principio del vídeo. Un vídeo que el que volía era hacer vos una visita express a las instalaciones del Parlamento Europeo a Bruselas, per celebrar, como vos había comentado, el cuarto aniversario de esas elecciones europeas tan importantes para el compromiso en que per primera vuelta aplegarem a este Parlament. Aplegarem amb la il·lusió d'aprendre, de saber com funcionaven aquestes institucions, de defendre els interessos valencians i de contribuir a fer una Europa justa i solidària. Una Europa que no és precisament la que està construint la gran coalició que governa així, ja sabeu, els liberals, els socialistes i els populars. Però nosaltres ens hem enfrontat i ens enfrontarem amb tota la força, amb totes les ganes i amb tota la il·lusió, perquè vosaltres treballareu molt, perquè ens creguem el projecte europeu i ens creguem que Europa ha de ser un referent en la defensa dels drets humans i de la solidaritat. S'està creant molta riquesa, ho he dit moltes vegades, però riquesa no és igual a benestar. Si no legislem bé, aquesta riquesa es perd o acaba en les mans de 4 o 5, que és el que està passant. L'any que ve, exactament dins d'un any, noves eleccions al Parlament Europeu. Recordeu-lo, mantinguem la il·lusió. Compromís té molt a dir així. A Brussel·les, al cor d'Europa, vosaltres teniu moltes coses que dir i que fer al Parlament Europeu, al vostre Parlament.